L'estat espanyol és el país que més carn consumeix de tota Europa i el 5è de tot el món. I això, encara que molta gent no s'ho imagina, té una relació directa amb l'augment d'emissions contaminants i, per tant, amb l'escalfament global del planeta. Segons dades de Greenpeace, la ramaderia, especialment la intensiva, és la responsable de més del 14% de les emissions d'efecte hivernacle al món. Això no només engloba la carn, sinó també a tots aquells productes d'origen animal com els làctics. Aleshores, la solució és que ens fem tots vegans? No, però sí que seria convenient reduir el nostre consum de proteïnes d'origen animal. Per sort, no és cap drama, perquè cada vegada tenim més alternatives que són igual o fins i tot més bones i que segur que sorprenen a més d'un. El barri de Gràcia de Barcelona ha obert la primera xarcuteria vegana on podeu trobar tot tipus de productes, entre ells la Beauty Farra. Sí, ho heu sentit bé, amb vi. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Què tal? Ostres, quantes coses que teniu aquí i tots aquests productes són vegans, no? Tot. I què hi ha? Ensenya'm coses o explica'm coses del que tens. Et puc dir hamburgueses, mandonguilles... Home, té tot molt bona pinta. I està bo. I està bo. I a l'hora de cuinar-ho, com es cuina això? Hi ha coses que només s'han d'escalfar perquè estan precuinades. Hi ha coses que poden anar a la barbacoa, pot anar al forn, pots fregir... O sigui, que té varietat d'opcions, això també. I on ho feu tot això? Ho feu vosaltres, entenc? Sí, tot, cada dia. No té cap conservant, no té cap additiu, no està res processat. I el nostre obrador. I, escolta, el podríem veure, aquest obrador? I tant. Sí? I com hem d'anar? O hem de demanar per algú? Sí, per Eric i Juni. Vale, perfecte. Doncs escolta, moltíssimes gràcies. A tu. Ens n'anem a veure. Tots aneu. Gràcies, adéu. Adéu. Què ets l'Eric? Soc jo. Doncs mira, que vinc de la botiga de Gràcia, de la xarcuteria, m'ha enviat la Tina perquè m'ha dit que em podries ensenyar l'obrador. Sí? Sí? Sí. Doncs vinga, som-hi, gràcies. Benvinguda. Gràcies. Doncs endavant. Això és el que diem la farm, que és on fem la producció de tot, el nostre obrador. Sí? I el tenim distribuït en diferents seccions. Sí. Aquí tenim la nevera de producte quan arriba, la nevera d'estoc de producte ja elaborat. Després aquí tenim tota la secció calenta, que és on fem la cocció. Sí, fem les llegums, fem el sofregit, fem diferents proves. Tot el que necessita cocció es fa aquí. Sí. Aquí tenim l'embotidora, que és on fem totes les botifarres, tot l'embotit. Eric, i com s'us va acudir aquesta idea de crear una xarcuteria vegana? Doncs bàsicament a nivell personal, perquè quan anava a menjar a un restaurant veia les opcions vegetarianes o veganes i em semblaven bastant fluixetes. Que tinguis que demanar una opció i sigui una amanida o un tofu marinat, em sembla una miqueta just. No hi havia massa, no?, per on triar. No hi ha molt per triar. I em vaig cansar una mica d'això i vaig dir podem posar solució o una nova oferta o una nova manera d'intentar veure les coses. I això és el que ens va portar una miqueta a fer aquest projecte. I quin tipus de públic és el que ve a comprar-vos? És gent només vegetariana i vegana o també teniu gent que menja carn, per exemple? Sí, tenim un públic de tot. Hi ha molta gent que ve tant per la reducció del consum animal com per temes de sostenibilitat o perquè és flexitariana i li és igual i li agrada que hi hagi opcions cada cop més diferents dins del vegetal. Sobretot si no saps cuinar, és una miqueta complicat que et vagis a fer una botifarra o puguis arribar a fer un seità. És una mica complicat a nivell d'usuari. I exactament quins ingredients porten? No cal que ens diguis detalladament cadascun d'ells, està clar, però amb què estan fets els vostres productes? Gran part dels nostres productes són a base de vegetals frescos, de llegums. Això és la gran majoria. I anem a dir, després fem servir tofus, fem servir misos, fem servir sojas, anem jugant amb aquests tipus. Sobretot, la gran clau de tot això és fer un pairing amb les espècies. Amb la sal, amb diferents toques de pebre, així és com aconseguim una miqueta recordar
les traces que pot tenir un embotit o una botifarra, per exemple. Amb la idea d'imitar una mica el gust, potser? D'imitar el gust, però no recordar-te la carn, anem a dir. Volem que tinguin la potència i el sabor del propi vegetal. I quina és la gran diferència entre la botifarra i la biotifarra? Bueno, la gran diferència és que la botifarra té proteïna animal i la biotifarra no. És 100% plant-based. Una de les claus perquè triomfin les proteïnes que són una alternativa a la carn és que estiguin bones, això segur. Quina importància li doneu vosaltres al sabor i també a la imatge, que ens entrin per la vista? Bueno, com tu has dit, és de lo principal, és l'obligatori que ha de tenir el nostre producte. I en qüestió de la imatge, nosaltres busquem que assimili una miqueta el que estem acostumats a consumir. O sigui, botifarres, hamburgueses, salxitxes... És una miqueta la controvèrsia de buscar la transició més fàcil. No podem posar un plat ple de verdures i que sigui una alternativa. Això ja existeix. De fet, hi ha tot un debat al voltant d'això, no? De si cal que els productes que estan fets amb vegetals tinguin la forma que té una botifarra, una hamburguesa, no? En el vostre cas heu decidit que sí, que volíeu oferir-ho així. En el nostre cas sí, però afegint un punt a favor, anem a dir, per nosaltres, que és que no intentem replicar la carn. Hi ha molt consumidor que diu, ostres, la botifarra em fa una mica de cosa perquè té el format de botifarra i perquè té l'embolcall, que és una suposada tripa, perquè és vegetal. A alguns clients els hi fa una mica de cosa, però quan les proven i descobreixen que el sabor és vegetal, amb traces de fumat, de barbacoa, una miqueta és el que els acaba agradant. Molts dels productes vegetarians, molta gent diuen que són ultraprocessats. En el vostre cas, tot el procés és artesanal. El nostre procés és 100% artesanal, 100% natural, no fiquem additius, no busquem res d'això. Perquè sí que és cert que molts productes que hi ha als supermercats és molt ultraprocessat. Maquinària per mig, molta proteïna de soja, molta proteïna de cigró, i nosaltres és una miqueta el que busquem apartar. És, anem a dir, relativament més senzill treballar amb aquests elements que treballar amb tot matèria prima fresca i des de zero. És una miqueta més complicat trobar sabors, trobar textures, sobretot, que recordin a la carn. Entenc que primer deveu haver fet molt assaig, prova, error, fins a trobar la versió definitiva, no? Molt, molt. I seguim encara amb això. És complicat trobar, per exemple, l'embolcall de les botifarres, és vegetal, de col·làgen, amb uns productes funciona bé, amb uns altres no. És bastant complex. Què li podem dir a algú que té certes reticències per provar aquest tipus de productes? Com l'animaríem a que ho fes? Bueno, el primer que ho provi. Que ho provi perquè no pots dir... No pots ficar-nos en el sac de que, clar, si no és com carn, no ho consumiré. Nosaltres entenem o tenim la nostra filosofia de que estem fent producte vegetal per apartar-nos del producte animal. No busquem que una botifarra tingui sabor a carn. Llavors també els diem que no trobaran aquest record, llavors que han d'obrir una miqueta la seva ment i descobrir els vegetals en diverses variacions. És una miqueta la gràcia. Com podríem fer algun dels vostres productes? Si ara ens agafés gana, què podríem fer amb els vostres productes? Pues, per exemple, de la tenda pots agafar tant hummus com formatges cremosos, pots fer unes torrades, et pots fer uns crudités de vegetals pels hummus, pots agafar les botifarres, fer-te una barbacoa, hi ha gent que les talla i es fa pinxos, tens les milaneses també per cuinar, que te les pots fer empanades amb una miqueta de formatge també, que també venim a la tenda. Pots fer de tot el que et vingui al cap, perquè nosaltres oferim la matèria prima per tu poder fer una recepta. Hi ha molta gent que tira o bé venir a buscar xoriços per fer unes llenties, per exemple. Molt bé, doncs deuen quedar bones, eh? Sí, i si li afegeixes la morcilla negra encara més. Apuntat, doncs. Acabem de comprovar que hi ha alternatives molt interessants al consum de carn, tant des del punt de vista mediambiental com gastronòmic. Però i amb els làctics? Doncs també, al barri del Poblenou de Barcelona trobem la formatgeria Vaca, on s'elaboren tot tipus de formatges vegans. Anem a visitar-los i a veure si ens en deixen provar algun. Hola, bon dia. Buen día. ¿Qué tal? Bien.
Podríem dir que estic en una formatgeria ara mateix? Sí, es una quesería vegetal. Veig que teniu moltes varietats de formatge. Sí, tenemos variedad de queso, algunos cremosos, algunos para derretir y algunos más madurados. ¿Te interesa ver cómo lo hacemos? Home, i tant, a mi si em deixes jo vull veure, sí, Perfecto. sí. Vamos entonces. Som-hi. Bueno, aquí estamos en la parte de abajo del obrador, que solía ser la cocina del restaurante. Y ahora aquí estamos elaborando los quesos más cremosos, los quesos más derretibles como la mozzarella o el cheddar. Això, per exemple, ja està preparat, no? Sí, O están gairebé preparado para ir haciendo la mezcla para envasar después el producto terminado. Quants formatges arribeu a fer en un dia? Hacemos entre 400 y 500 quesos al día. Uau, és molt. Sí, Sí. superbé. Bueno, bienvenida. Ay, Esta es la gracias. parte del obrador de queso madurados. Sí? Entonces, ahí te enseño adentro. Esto realmente es la parte de elaboración, donde ves que ahí están elaborando una variedad de queso madurado. I exactament quin formatge estan fent ara? Eso es el queso de pimentón, el Vela, el queso que va a tener la corteza de pimentón. Eso es un queso que madura un mes. Sí. Nuestra cámara de maduración que ahora te voy a enseñar. Sí. Como ves, una elaboración artesanal. Totalment, sí. I tant, i tant. Es que los quesos madurados son llevan un proceso humano laboriós. más laborioso. Claro. Aquí entonces el último lugar, que es donde opera la magia, ¿no? Sería la cámara de maduración, Sí. donde ahí dejamos los quesos entre 2 y 4 semanas madurar a temperatura y humedad constante para que realmente termine de desarrollar todos sus sabores, la corteza y se parezcan cada vez más a quesos animales. I suposo que la primera vegada que ho vau fer, no?, i vau treure el primer formatge, vau dir, ostres, ara sí, no? Hauria de ser molt emocionant. Sí, es muy emocionante, la verdad, y son trabajo de microorganismos, son productos vivos que son capaces de evolucionar para bien, para mal en el tiempo y a veces tiene sorpresas agradables y a veces menos, pero por suerte la mayoría del tiempo son realmente sorprendentes agradablemente, ¿no? Bueno, yo le que viste un poco cómo se elabora, eso Sí. de probarlos. Ah, perfecte, sí, no et diré que no. Per quin començo, aviam? Te aconsejo que empieces por el brie. Que està fet de què? Está hecho de almendras, mayoritariamente de almendras y un poquito de anacardos. Val. El tasto, Sí? Vale. És un brie normal, no? És boníssim, Es un brie. boníssim. Es un brie. No, és brutal. Molt bo. Muchas gracias. Sí, molt gustós, molt cremós, bueno, no, per dins cremós. Claro, no? sí, tiene esa cremosidad y te decía, el comportamiento también en calor es similar al producto de origen animal. O sea, eso significa que lo puedes usar en recetas calientes, en la pizza o lo que sea y gratina como el que. Boníssim. És animal. Molt bo. Escolta, i on els podem comprar, els formatges de vaca? Mira, ahora en España estamos en más de 400 tiendas, eso incluyendo Veritas, Casa Maciel, y tiendas más ecológicas y más especializadas. Y también aquí. Obviamente en nuestra tienda online pueden comprar, mandamos hasta España y aquí nuestra tienda física también pueden venir a comprar los quesos. Què és el que us va portar a vosaltres, no? També, al deixar de consumir productes d'origen animal? A ver, hay muchas razones para pasar a una alimentación basada en plantas. Para algunas personas será para el bienestar animal, que fue un poco nuestro caso al principio, pero después, cuando vas estudiando un poco todo este rollo de la alimentación, te vas dando cuenta que hay muchas cosas más, mucho más beneficios que esto, ¿no? Beneficios medioambientales, beneficios a nivel de la salud. Realmente hay muchas razones para dejar de comer productos de origen animal. Cuando haces ese cambio, haces bien a los animales, al planeta y a tu salud. Eso es muy importante. Por ejemplo, definimos que solamente cambiando un queso de origen vegetal,
un queso de origen animal por un queso de origen vegetal, llegas a ahorrar más de 2.000 litros de agua, que equivale a una ducha, más de 2 kilos de CO2 y 22 metros de tierra, ¿no? Que sería la tierra que se usa para hacer crecer a la vaca que te daria la leche del queso animal. Bueno, una de les coses que sorprèn moltes vegades, no? Ens pensem potser que les vaques o les cabres, no? Donen llet eternament, però això no és així. Para que puedan producir leche en continuo, las embarazan continuamente y es algo muy agotador físicamente para ellas y se terminan muriendo de agotamiento, tanto de tienes que dar a luz cada 2 o 3 meses y de que le sacan la leche en continuo. Eso es muy agotador y es muy perverso y muy horrible. Es algo que la gente no está muy concientizada con esto, pero muchas veces creo que la industria láctea es aún más perversa y horrible que la industria cárnica. Bueno, las dos, pero realmente es una vida de sufrimiento contra una muerte rápida, ¿no? Y aparte de eso, imagínate que al ternerito apenas nace, se lo sacan y esta leche que supuestamente iba para este ternerito la van usando para producir leche o productos lácteos para el consumo humano. Max, explicaves ara, no?, que la indústria de la carn, no?, és com la que tenim més a nivell mental, que és la que potser està generant més emissions, no?, que evidentment doncs, el tema del benestar animal sembla que no el tingui tan present, però la indústria làctica, no?, també té molta responsabilitat en tot el que està passant en aquest moment. La industria láctica, o sea, genera tantos gases de efecto invernadero, consume tanta agua o más y ocupa bastante tierra también porque hay que mantener todo ese ganado vivo para producir leche. Entonces es una industria muy contaminante y que es altamente responsable de los problemas medioambientales que estamos viviendo en primera persona ahora, ¿no? Entenc que una de les coses per vosaltres molt importants cada vegada que feu un formatge nou, no?, és aconseguir el sabor i la textura, no?, que s'assembli el més possible al que havíem tastat en algun moment, no?, quan menjàvem formatge. Siempre traje los quesos como sobre el sabor, porque me parece que es una componente muy importante y es la primera barrera frente al consumidor, ¿no? Se demostró que un consumidor que consume un producto de esta categoría y no está satisfecho con el producto va a tardar de 12 a 18 meses en repetir la compra de un producto de la misma categoria. Si algú té ganes de fer la transició o que precisament ja ha fet la transició cap a una dieta vegetariana però encara no ha pogut deixar el formatge, per on podria començar amb els vostres formatges? Quin seria el més adequat? Yo creo que para la gente realmente que le gusta el queso, este sabor intenso a queso, el más adecuado es el brie, nuestro queso brie con la corteza típica enmohecida del brie, que realmente tiene un sabor intenso, una textura cremosa y además esto tiene un comportamiento similar a su par de origen animal porque en calor derrite, gratina, o sea, es un queso muy versátil que se puede usar en muchas recetas. Com podríem animar la gent a que sumi el seu gra de sorra i faci aquesta transició precisament cap a consumir formatges que són d'origen vegetal? Es atreverse un poco a probar algo diferente y darse cuenta que al final no está tan mal, ¿no? Que no todo... Bueno, es un camino personal, ¿no? Cada uno hace su propio camino y no podemos obligar a nadie a comer lo que uno quiere o no, pero creo que es importante ser un poco abierto i tener esa ganas de probar cosas nuevas. I també, no?, el saber que estàs contribuint, no?, a cuidar del planeta i també de tots els certs que hi viuen, no? También, eso debería ser la primera razón, pero si eso no te convence, también, bueno, atreverse a probar algo distinto de vez en cuando no le hace mal a nadie. A vegades els avenços només es produeixen quan trenquem barreres mentals i en la qüestió del menjar tots en tenim. Això fa que quan sentim a parlar d'embotits o formatges vegans moltes vegades arrufem el nas. Però després del que hem vist avui tenim un munt d'alternatives que no només tenen un menor impacte ambiental, sinó que són bones i amb moltes possibilitats culinàries. Us animeu doncs a provar-les, segur que us sorprendran.
Quan es té un fill o una filla, la vida canvia i les prioritats també. S'ha de prestar atenció a tantes coses que a vegades l'últim en el que es pensa és en el volum de residus que genera l'arribada d'un nadó. Els bolquers i les tovalloletes humides d'un sol ús s'han convertit en un autèntic problema per al planeta, i és que un bolquer pot trigar entre 200 i 500 anys a descompondre's en funció dels materials amb què s'ha fet. I per fer-nos una idea, de mitjana, cada nen i nena fa servir més de 4.500 bolquers durant els primers 2 anys i mig de la seva vida. I això, si feu números, són molts residus. Com sempre, existeixen alternatives per criar els més petits de manera responsable i respectuosa amb el planeta, tant des del punt de vista de la higiene com també amb les joguines que fugen de l'ús de plàstic i de produccions industrials a l'altra punta del món.